sensació política. Al llarg de la història... L'únic que tenim per aixecar-la. L'hem tingut sempre aixecada. Mai, mai hem deixat d'aixecar-la. I és la nostra senyal d'identitat, entre altres banderes. També tenim una bandera que, evidentment, és la que fa referència al moviment feminista i també la que fa referència als Països Catalans. Però el que hauríem d'analitzar no és tant en quin moment estem, sinó on volem anar. I el diputat Batet feia una referència, un símil futbolístic, a mi em disculparan, però jo no sé gaire de futbol, però sí que feia referència a que la pilota estava en aquest moment en la taulada, m'ha semblat entendre, de la Moncloa. Doncs mirin, des de la CUP Crida Constituent, el que volem no és posar allà la pilota, sinó que el poble de Catalunya pugui determinar les seves regles de joc i el seu terreny de joc. I els dic que no entenc gaire de futbol, però hem d'estar d'això. I en estar en això hem de veure si el que es ve a fer és gestionar una autonomia i el que significa, evidentment, tot un model socioeconòmic neoliberal, o si el que fem és anar a construir una república donant alternatives a les classes populars. I és aquí on hem de tenir la discussió. Coses que s'han dit. El representant del Partit Popular, via telefònica, feia un crit contra el feixisme i el que no hauríem d'oblidar mai és que és representant d'un partit que el van fundar, no que té referents, que el van fundar 7 ministres franquistes i un 8è fundador que havia estat càrrec també al govern franquista. Per tant, no oblidem bé mai, no banalitzem el que significa el feixisme i que alguns, evidentment, no es vulguin rentar la cara. Es feia també referència, jo crec que és una qüestió central de la discussió que ens plantejava la senyora Granados. Vostès acceptaran, no acceptaran legalitat? Doncs miri, nosaltres li direm d'una manera molt clara. Aquella legalitat que no permeti fer efectius els drets democràtics nacionals del poble de Catalunya, com significa simplement que el poble de Catalunya sigui el que triï la seva relació, el poble, la totalitat del poble de Catalunya. La totalitat. La totalitat del poble de Catalunya. Aquí s'han fet les coses. Permet, és que quan vostè ha parlat, jo l'he escoltat amb molta atenció, amb molt de respecte, si em deixa, li diré i vostè després podrà intervenir. Que el poble de Catalunya, la totalitat del poble, pugui tenir un referèndum d'autodeterminació. Vostès respectaran o han respectat el resultat d'aquest referèndum? Evidentment, nosaltres, tota aquella legalitat que signifiqui no respectar els drets democràtics del poble de Catalunya i no respectar una societat més justa, no ens trobaran. Perquè, si no, encara estaríem en l'edat mitjana. El que significa, per suposat, les majories democràtiques, allà ens trobaran. I una darrera reflexió. Ens deia el representant de Ciudadanos, diàleg, diàleg, diàleg. Ens parla de diàleg, quan ens parlen de diàleg, els mateixos que plantejaven condecorar aquelles forces que van venir aquí, forces repressives, al nostre país, a Catalunya, a atonyinar, a apallissar i a fer mal físic, psíquic, l'1 d'octubre. Aquests són els que ens demanen diàleg. Està fent demagògia, absolutament. Ja ens agradaria. Jo no he acabat encara, perdoni, quan jo acabi, perquè vostè ha fet el mateix, demanar que el deixessin parlar. Per tant, quan jo acabi, després vostè demana la paraula i parla. És una legislatura... 1 d'octubre, el que ens van dir observadors internacionals i el que diuen els informes internacionals. Violència gratuïta. No és desproporció, és violència. Estem esperant encara que condemnin aquesta violència. Escolti, em fa gràcia que ho digui vostè avui, el dia que el senyor Batet està bé. Amb una prèvia, sense utilitzar el terme mentir, perquè potser no és el més adient, però semblaria que el 155 s'aplica un dia abans que hi ha aquella formal declaració de la República. Semblaria, eh? Potser han canviat molt les coses, però podem anar a hemeroteques, podem anar a veure quin dia es publica el BOE, d'aquella actuació concreta del Senat i quina és l'actuació el dia següent al Parlament. Això sí, nosaltres no sabem si es farà o no es farà República immediatament, ho desitgem, però sí que tenim molt clar què és República i per què volem la República. Primer de tot, aquí no manem els grups parlamentaris. Aquí mana la troika, per una banda, i les limitacions que suposa la Constitució espanyola, per una altra banda, en els grans poders econòmics. Aquests són els que manen. I per nosaltres el projecte de República és un projecte clar que ha de donar solucions a les condicions de vida d'aquest país, de les classes populars d'aquest país. Aquest és el projecte de República. Per suposat que significa, en la manera formal, que no hi hagi un cap d'estat, en el cas de l'estat espanyol, a més, descendent d'una monarquia i designat per un dictador feixista, el seu pare en relació al seu fill, i, per tant, nosaltres volem construir un model de societat on el cap d'estat no sigui triat per un dictador franquista, sinó que hi hagi participació democràtica i on es posin les infraestructures essencials de la societat sota titularitat pública, una cosa tan democràtica que ha passat fins i tot a països clàssics del capitalisme. Per què? Perquè hem vist que els darrers anys, si tenim les infraestructures essencials gestionades per empreses privades, no tenim vida digna. I volem també un exercici tan simple com que el nostre poble,
tot el poble d'una manera democràtica pugui triar. I diem, no únicament servirà situar les infraestructures essencials sobre la titularitat pública, sinó que fem polítiques socials que donin resposta a les classes populars. Que allò d'avui l'Estat espanyol no ens permet, com hem vist en totes les suspensions que hi ha hagut de lleis que tenien un mínim contingut per la República. Gerard Gómez del Moral. Doncs contents, desitjar-li sort al president Torra i a tot el seu govern, perquè entre tots construirem aquest...